Avui ja és molt difícil trobar novel·les de la Maria Aurèlia a les llibreries. I res, doncs, faig públic en els estaments o a aquelles persones que estan en contacte amb el món literari o editorial la nostra disposi disposició per facilitar-ho, si és el cas. També vull remarcar, aprofitant que sóc aquí, que ens fa satisfar molt que el seu llegat sigui el llegat de la Maria Aurèlia i en Jaume Vidal es trobi molt ben preservat allà on ells van voler que fos. Ara la Universitat Rovira i Visili, que sempre han tingut una manera de fer, pel nostre punt de vista, excel·lent i molt propera a la família pionera a la introducció del que diríem el feminisme modern o contemporani a Catalunya i també tot l'estat espanyol de la Maria Aurelia Campany i la seva tasca com una de les primeres i principals, eh, principals teòriques, a banda, evidentment, de tot el seu llegat eh, tant eh, literari eh, com, com intel·lectual i tornar-la a reivindicar en aquesta sessió com una eh, de les persones de la, de la intel·lectualitat catalana importants de la segona meitat del, del segle XX. Demostrar, no l'única, també ho estava fent d'una manera molt diferent un company de generació com era Manuel de Pedrolo, demostrar que tot i el mal moment tot i les dificultats del franquisme, tot i la repressió, tot i la censura, eh, s'havia de poder viure en català i de la literatura i de l'escriptura i no només de la literatura de ficció, evidentment, sinó de totes les feines literàries eh, en Un feminisme eh, amb moltes també eh, amb moltes característiques i amb molta militància, eh, diguem-ne socialista en en el sentit ampli filosòfic de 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 del terme, eh, reivindicant com la Simone de Beauvoir i posant al descobert tot el tema de l'alteritat i de qualificar les dones o de tenir les dones com aquest eh, segon sexe i reivindicant la característica, la condició d'essència, de transcendència i també de subjecte històric i polític eh, per a les dones com no havien, tingut, eh, no havien estat tingudes en compte fins, eh, fins aleshores. Maria Aurelia Campmany eh, creia en la lluita conjunta d'homes i dones per fer una societat eh, millor i que en aquesta societat millor també canviarien la situació eh, de les dones, la seva situació legal i també la seva pròpia consideració. Ella era plenament conscient de que l'alliberament de la dona venia per la seva incorporació al treball i eh, per la seva eh, capacitat per conquerir un espai amb igualtat de condicions al món del treball i que aquesta era realment doncs, és avui la signatura pendent doncs, perquè la dona pugui eh, aconseguir plenament el seu eh, alliberament, la seva igualtat envers l'home. Des de la Fundació doncs, treballarem amb aquest sentit eh, per perpetuar la seva obra perquè sigui una icona i que la puguem doncs, continuar eh, veient i treballant les properes eh, generacions.